Bon dia, mi gente, benvingut a un nou vlog. Aquest vlog comença en divendres perquè la resta de setmana ha sigut molt tranquil·la. Jo crec que aquest cap de setmana serà força entretingut, així que, què, comencem? Me'n vaig a fotre una dutxa i le damos. Hola, senyors. M'he fet un cafetó per arrencar bé el dia i res, us explico les missions d'avui. De fet, us explicaré només la primera. La primera missió important d'avui és anar a la comissaria de la todopoderosa Policia Nacional a fer-me el Desto Digital, el clave o una cosa així es diu, perquè no el tinc fet i em fa falta per la gestoria i de més. Però problema, el meu DNI va caducar ahir, cosa que crec que farà que no em permetin fer-me el Desto Digital. Però no sé, lo bo, que ara no sóc espanyol perquè no tinc DNI, i lo dolent és que té pinta que se'm complicarà això de fer-me el Desto Digital. Però bueno, anirem a veure què s'expliquen. Espero que estiguin contents avui el funcionariado. Vaig cap allà, m'acabo el cafè i a circular. La visita més ràpida de la història a la Policia Nacional. Efectivament, no puc fer-ho amb el DNI caducat d'ahir. Soc imbècil, tio, i simplement no me'n recordava. I avui que volia anar a la Policia Nacional he pensat, hòstia, si em va caducar ahir. F. Me'n vaig a súper a comprar alguna coseta per casa i me'n vaig cap a casa. Estic anant aquí al Mercadona, he de comprar unes garrafes d'aigua, fotre una truiteta, així que let's go. Sí. Coincideixen. I he demanat hora per renovar el DNI i m'han donat hora per d'aquí 3 mesos. O sigui, que bé funciona la burocràcia espanyola. Ara me'n vaig a dinar amb la mama, amb el Tete i amb el meu padrastre, el Javi. Ara us ensenyo què dino i m'aniré cap a casa a acabar la truita. Un huevo con yema. Vale, mireu aquesta locura, bro. Mira això, mira això. Sóc una màquina. Em posaré a llegir una estona. El que no sé és si em posaré a llegir aquí a casa o m'aniré por ahí. Jo crec que m'aniré a la platja, no? Ja que estem. Estaré tranquil per la tarda, tinc alguna coseta a fer, ara us ho ensenyaré. I a la nit tinc un sopar, bueno, per parlar unes coses d'hoquei samba i tal. O sigui que bacano. Llàstima que no puc anar a Tordera. Mira el que estàs fent. 700. Vale. Bueno, ho he fet bé. No ho has fet bé. Sí, ho he fet bé. Si t'ho he hagut de dir jo. Però és que ho he fet bé. I això? 3, 2, 1... Vinga! 5. Vale, i a la següent, a veure, jo dic que serà 50. Sí, sóc una màquina. Doncs bueno, tu, ja us dic, la idea era anar a la platja, però com que s'ha posat el cel gris, ha començat a fer vent, fot una rasca important. He vingut al meu aixopluc aquí a llegir una estona. Ahir em vaig començar aquest llibre, m'he llegit 20 pàgines, té molt bona pinta, m'agrada molt com està redactat. Ocorre en un lloc que jo hi he estat, en les 20 pàgines que he llegit, tenen lloc a la ruta que porta a la Pica d'Estats des d'on refugi, que vaig fer l'any passat, o fa 2. Bueno, això fa gràcia sempre, no?, quan en un llibre parlen, o en una pel·li, parlen d'un lloc que coneixes, així que està guapo. Em posaré a llegir una estona i després us explicaré alguna coseta. You think you have to want more than you need. Until you have it all, you won't be free. Doncs s'ha fet bastant fosc i fot una miqueta de rasca, així que jo marxaré ja. Em sembla que els meus pares estan planant alguna cosa por ahí, així que aniré cap allà. Però he quedat per sopar amb gent del Tona per veure si fem alguna coseta amb hoquei samba, que volen fer ells un torneig i de més, i bueno, a veure què podem fer. Col·laborarem amb alguna coseta, cosa que està xula. Estic llegint una estoneta. Avui em tocava entreno a Tordera, però no hi he pogut anar. Em toco una mica els collons perquè m'agrada molt anar a Tordera amb els xavales. Aniré diumenge a veure algun partidet, després de prendre alguna cosa i anar a sopar, anirem cap a casa, que avui toca anar a dormir d'hora, que demà hi ha partit i serà dia llarg, així que res, vaig cap allà. Bé, doncs són les 10 i ara acabem d'acabar el sopar amb aquesta gent del Tona, que m'han proposat una idea base i jo tenia pensada una altra cosa més complexa i els hi he comentat i els hi ha fet molta gràcia. La veritat que bueno, és un projecte molt xulo i jo crec que el podríem fer. Llavors, de cares a principis d'estiu, igual tenim una locura d'Oxamba. Ara són les 10, ja us dic, i vinc a casa d'un col·lega que fa temps que no el veig. Vaig un
rato amb ell i m'aniré cap a casa a dormir. Jo em despedeixo per avui. Bon dia, mi gente, i és dissabte al matí. No fa gaire bon dia. Bueno, jo estic activo i tinc partit a la tarda, a les 8, a Palafrugell. Bueno, jo surto de casa ja, són les 9:30, i vaig cap a Torroella de Montgrí, que el Capi té un gym allà, i bueno, hem quedat d'anar allà a fer el matí, a fer 4 coses, així que acompanyeu-me i anem cap allà. Bé, doncs jo crec que una gran part dels jugadors tenen com una rutina el dia de partit i tal, i jo la veritat que no he tingut mai a la vida una rutina el dia de partit. És a dir, el que faig normalment és anar a veure algun partit durant el matí o durant el migdia, d'hora a la tarda. Després, bueno, dinar, no sé, vull dir, coses que fa una persona normal. L'únic que m'agrada és arribar més o menys d'hora al pavelló, tipus 2 hores abans, i ja posar-me els patins i tal, per estar patinant una estona i xutant i fent un rato com de jugador, tocant pilota, abans de començar a escalfar. I això és l'únic que, bueno, que m'agrada fer abans de cada partit. Vaig al Seri, a un gimnàs que està a Torroella de Montgrí, que és del meu capità. Anem allà, que em volia ensenyar unes màquines que té i un parell de coses que fa. I bé, després anem a Sant Jordi a veure les instal·lacions i tal del poble per tal de fer campus d'estiu d'aquest any. Tenim altres possibilitats on fer-lo, que ara no els hem confirmat, que ho farem allà, per això no hem donat tota la info i tal. Anem cap a Torroella, que per cert està molt lluny. Ho tinc a 1 hora i pico de cotxe des de casa, o sigui... M'he portat un cafetó d'aquest de súper per anar espavilant-me abans d'arribar a Torroella. M'he aixecat amb els cabells, tio. Mira que ahir em vaig fotre dutxeta, amb mascarilla, merdes, no sé què. I avui m'he aixecat amb uns pelos, brother. I us volia explicar una cosa que va passar el dijous a l'entreno, i és que acabant l'entreno estàvem fent partit i va haver una jugada en què un jugador va passar per molt a prop de porteria, bastant ràpid tal, i va quedar enganxat al meu stick. I total, que va quedar enganxat al meu stick, anava força ràpid, es va fotre un ostión a la valla i s'ha trencat el fèmur, loco. I és el noi que vam rapar la setmana passada, que va debutar, va fer un gol amb Víctor. Tio, que em sap molt de greu, bro. Suposo que ara tens temps per veure aquests vídeos i res, bastant liada. No m'havia passat mai això de lesionar algú i la veritat que quan ho vaig veure, hòstia, se'm van caure els collons a terra, tio. I jo estic aquí arribant a Torroella de Montgrí i ja per fi està a tomar pel cul, bro. 1 hora i pico de cotxe des de Lloret, vaya locura. Anem cap allà i a veure què s'explica el Capi. Parecemos la tortuga ninja. Mata más gente el tabaco que los aviones. He perdido el miedo a volar, viendo la faria de las grandes ocasiones. Y en las nubes tengo un BMW y una PlayStation, tu foto y un par de postales. Sigue escribiendo donde quiera que tú estés. Felicidad, qué bonito nombre tienes. Felicidad, vete tú a saber dónde te metes. Felicidad, cuando sales sola a bailar y tomas 2 copas de más y se te olvida que me quieres. Ara mateix estic aquí al Seri fent servir maquinetes guapes que té aquí el Capi. Això és una màquina de presoteràpia. El que fa això és bàsicament inflar-se i desinflar-se. Quan es desinfla i les cames tornen a agafar la seva forma natural, hi ha una vasodilatació, fa que hi hagi més flux sanguini i permet que hi hagi una millor regeneració de les cames. Un finito acabado, caramba, y pagando los recibos de la luz. Felicidad, qué bonito nombre tienes. Felicidad, vete tú a saber dónde te metes. Felicidad, cuando sales sola a bailar y tomas 2 copas de más y se te olvida que me quieres. Y tomas 2 copas de más y se te olvida que me quieres. Ja estem al cotxe, anant cap a Palafrugell, el partit. Ja heu vist el dia d'avui, he anat un rato al gimnàs del Capi, fer una mica d'activació, m'ha ensenyat un parell de màquines que té. Després hem anat a dinar a casa seu, passar el riu Ter al costat, que jo per cert he anat a fer un bany. I això és el que he fet el dia d'avui. Ara, la part més important del dia ve ara, que el farem una miqueta i bueno, ja veureu el resum del partit. Així que res, jo em vaig despedint, que començarem el modo concentració. Moltes gràcies per acompanyar-me i desitgeu-me sort, que me'n vaig a jugar. Avui és dia de rosco o no és dia de rosco? Jo crec que és dia de rosco. Espero que així sigui. Adéu! Guillem Muñoz, máximo goleador con una cifra de 7 goles.
Vendrell y podría ponerse a empate con el Alcobendas en caso de que estos no ganaran. Ahora ya saca el Congrés, patina David, se la pasa por debajo de las piernas, sigue Iván, se le escapa la bola, le presionan dos y sale muy bien Iván, levantaba. Van a pensar. Ahora es Gerard Aragay, el disparo. ¡Oh! El disparo de Gerard Aragay centrado. Cuando vuelve a jugar el Congrés, David, que está solo, busca el disparo. ¡Gol! Gol, pero va a ser anulado. El Guillem Muñoz patina, buscaba el stick patí por ahí, pero recupera muy bien Eloy. Va a ser un 2-1. Eloy Mauro, Eloy. Para entre líneas, sale a la contra para Frugey, es Iván para Mauro. ¡Qué contraataque! Recupera Guillem, aprovechando su cuerpo, le cierra Mauro Rabiti muy bien, que se ha resbalado, ahora levanta y pica Guillem, que se quedaba solo, pero sacó muy bien Andreu con Biel Perpi. Bola favorable al Congrés. Vemos a David hablando con Fran para Frugey, recogiendo todos los rebotes. Ahora abre la finta de Gerard Aragay, que se marcha bien, protegiendo ahora con el cuerpo. La deja atrás para Alex Torres. Era en Aloy Matas. Aloy, es un 1-1. A ver si llega alguien más. Eloy, el disparo. Se marcha más que desviado el remate. Ahora sale a la contra el Congrés. Es Alex, es Martínez, el remate de David, ahora otro remate, ¿qué pasó ahí? Ya se ha recuperado. Ahora Alex Torres para que pueda recuperar Iván ahí, patina en velocidad, el bloqueo es muy bueno, Iván levanta, pica. ¿Qué hiciste, Iván? Por ahí no, finalmente recupera Mainé, el forcejeo se lo acaba llevando Iván. Iván se marcha muy bien en velocidad, Iván. ¡Qué auténtico! Ciento de efectividad. Ahora Eloy, anima al pabellón. Eloy frente a Pablo. El gancho contra gancho es buenísimo. Se marcha muy bien. 4 segundos de posesión a Congrés cuando recupera Eloy Matas, que va a salir a la contra a falta de 10 segundos. Buscaba colgarla al segundo palo. Están con mucha calma ahora. Eloy, el pase filtrado para Gerard. El rechace le caía a Alex Torres, que intentaban. Ahí recupera muy bien Gerard Aragay, pero recupera también Perpi, la cruzada de Aragay. Ojo ahí, Guillem Muñoz levanta, pica y el gol. Va a llegar el gol de... La tiene Mainé, el pase por la valla. El pase filtrado ahí, llegaba Andreu Muñoz y también llegaba Gerard Aragay. El enganchón a Gerard. Ha tenido bastante peligro esa primera acción de superioridad, donde Alex Torres estaba solo en el segundo palo. Ahora el disparo de Gerard Aragay centrado. Qué auténtico. Bastante emocionante, la verdad. Ambos necesitan los 3 puntos. Ojo ahí, Eloy, el disparo. ¡Gol! ¡Golazo de Eloy Mata! Y van para Eloy. Eloy, pase a Gerard Aragay. Gerard se gira. ¡Oy! Pasando por detrás de la portería. Eloy, el pase para Alex, es bueno, Iván, arriba. Iván, que recibía la pelota, se gira. Gerard Aragay, el pase abajo para Iván, el disparo de Gerard, parecía que entraba. El mismo hombre que cometió la tarjeta, ahora es bueno el pase en esa triangulación del Congrés. Muy bien Andreu Muñoz, detuvo a Andreu Muñoz muy bien ahí, retando a David. Lo van a hacer de pala, David, el disparo, gol de David. No sabemos qué señalaron los colegiados ahí. El caso es que el Palafrugell salía a la contra, una contra peligrosa. Mainé, la colgaba Mainé. Ojo ahí, el rechace. Andreu Muñoz salvando a Iván Burgos. El pase para Tim Burrey. Tim se marcha, Eloy solo contra el portero. Eloy, el gancho. Mucha intensidad. Ojo ahí el disparo taponado por Perpi. Le queda la pelota finalmente a Alex Torres. Amenaza el disparo. Se la pasa por debajo de las piernas. Mainé para David. David patinando. Se la pasaba. Levantaba y picaba. No. El 67%. Por lo tanto, cuando va ahora Guillem.
Guillem, gancho contra gancho, muy bien Andreu, auténtico Palafrugell, va a tener que hacerse fuerte, va a tener que hacerse gigante en esa situación de inferioridad numérica. Ojo ahí el remate del Congrés, muy bien Andreu Muñoz, también Jofra, anima al pabellón, mucho mérito lo que está haciendo el Palafrugell, ahí en ese bloqueo, salta en contra del Congrés, la bien Gerard Aragay, 3 minutos 40 para el final, se gira muy bien Gerard Aragay. Lástima que no pudiera encontrar el contraños, que ya ha fallado a la primera frente a Andreu. Parece que ahora Andreu reta a Guillem. Guillem avanza, finta. Guillem, el gancho, contra gancho, Andreu Muñoz. El Palafrugell por delante. Y será bola favorable al Palafrugell. Después se intenta marchar Iván, muy bien. Que tiene que aguantar la bola, se marcha muy bien Iván. El pase al segundo para ¡gol! Lesiones y aún así consiguen sacar este encuentro. 4-2. A falta de 9 segundos. Aguanta la pelota Gerard. Ahora ahí en ese forcejeo. ¡Gol! ¡Victoria! ¡Victoria para Palafrugell! Los 3 puntos se quedan en casa. Bueno, ja hem acabat el partit, cerveseta, 3 puntets i cap a casa. Ara cap a Barcelona, a dormir. Bona nit. Ja estic a Lloret, vinc a dir-vos bona nit. Demà seguim. Avui ha sigut un dia molt guapo. És el típic dia que fa que et segueixi agradant moltíssim jugar a hoquei. El partit ha molat molt, ha sigut molt calent des del primer minut. Bueno, no sé si ho haureu vist, però bueno, m'ho he passat molt bé, ha sigut molt divertit. Ara mateix arribo a caseta i demà m'aixecaré més o menys d'hora per anar a veure partidets de hoquei que juga el juvenil, després juga el Preve i després jugar el Primera Catalana a Tordera. Ens veiem demà. Jo ja us dic, me'n vaig a dormir. Moltes gràcies per acompanyar-me durant el dia d'avui, amb els 3 puntitos que han costat treure's, però han estat molt bé. La veritat que el Congrés ha jugat molt bé. Nosaltres teníem 2 baixes importants, la del Capi, que té acumulació de blaves, i durant el partit s'ha fet mal un company, en Mauro, que és molt important, i se'ns ha fet mal durant el partit. A part, aquesta setmana, com ja us he dit, vaig lesionar, es va fer mal en Víctor, que va debutar la setmana passada i que avui hagués tingut minuts. Però bueno, tot i els imprevistos ho hem tret. Bona nit i tapa't. Adéu! Bon dia, princesetes. Què passa? Pues res, anem cap a Tordera. Bé, de fet anem al taller del meu pare a agafar la moto i vaig a Tordera amb moto perquè avui hi ha mercat i si no serà un drama perquè allà. Però això, hi ha 3 bons jogos avui. Ja us vaig dir que juga el juvenil A contra l'Igualada. Després els Preves, que juga el porteret, que va sortir al vídeo de fa una setmana o de fa 2 setmanes, l'Àlex Canal, que és un màquina també, i després que juga, bueno, i després Primera Gat, i bueno, aviam què tal al matí de hoquei, després l'aniré a casa a dinar, i dia fet, després em posaré a editar aquest vídeo que estàs veient ara mateix, així que aquest seria una mica el meu dia. ¡Pacho, espabila! Tío, pero es que no le fa el puto blog. ¡Alexander, va, va, va! ¡Va, va, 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 va!
Doncs ala, ja han acabat els partidets, la veritat que ha estat guapo el matí, molt de hockey, i res, ara vinc a casa, vaig a veure si dino, i segurament després marxi a la platja, que avui sí que fa solete, així que l'aprofitarem una estona, i això, aniré a fer un banyito i despediré el bloc allà. Jo ja estic aquí a la platja i res, vinc a dir-vos adeu, donar-vos les gràcies una vegada més per veure aquest vídeo. Si us agrada, us caic bé i aquestes coses, pues, subscriviu, li doneu un like, comenteu alguna coseta, jo què sé, però expliqueu-vos alguna cosa, així m'entretinc avui a la nit, quan hagi ja pujat el vídeo. I res, això, que ens veiem la setmana vinent, moltes gràcies. I us deixo amb un planito així bacano d'on estic. La veritat que visc en un poble meravellós, per molt que es pensi que no. I això, que ens veiem la setmana vinent. Adeu, família.